Doncs sembla que tenim una trucada en directe al programa Fora de Joc, la primera intervenció de totes via telefònica. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Què tal, com estem? Bé, escoltant el programa? Sí. Què li sembla? Molt bé. Bé? Doncs què ens volia comentar? Perquè vam estar parlant dissabte d'algunes cosetes i... Sí, és sobre el tema aquest de les banderes, del camp, que fa molt de temps que veig que no les posen. Sí. I bueno, pues, he anat preguntant, ja em dit d'aquí venia això, el club em van dir que, bueno, que això era un problema de l'Ajuntament, que ja havien fet dos escrits i que de moment, fins a dia d'avui, no havien rebut resposta. Entens? I bueno, pues, és que és una vergonya que un camp nou, que escolta, me'l van inaugurar amb banderes, pim-pam-pum... Correcte, fa poc temps que el tenim, aquest camp. No massa temps va passar que les banderes van desaparèixer. I les banderes del club em diu que les tenen allà, que és problema de l'Ajuntament, m'entens? I que, bueno, que haurien d'anar amb la grua aquella per posar els cordills i que les posin, no sé. Bueno, Josep... No sé de quin problema pot ser aquest. Esperem, mira, et prometré una cosa, no que les posin aquesta setmana, però sí que ho parlarem amb la junta directiva o amb l'Ajuntament i intentarem solucionar aquest petit detall que realment doncs, pot ser important de cara a la imatge del club. Vas por ahí als camps i escolta'm, pues, tenen les seves banderes. D'acord. I aquí hi ha un senyor, cada dia, tots els dies de la setmana, un senyor de l'Ajuntament o de Biserma, no sé, qui controla la situació que està ara. M'entens? Bueno, escolta, doncs intentarem... Ningú les banderes, em sembla que és vergonyós això. Josep Salcedo, soci del Vilassar, des de fa molt de temps. Número 23. Sí, que... Doncs, no, oi tant que tindrem la seva paraula en ment, la tindrem en compte i li transmetrem doncs el que ens dius a la Junta i a l'Ajuntament, a qui faci falta per intentar arreglar-ho, d'acord? Molt bé. Moltes gràcies. Eh? Vinga, bona tarda. Adéu. Overjoyed. Yeah, I don't wanna be the one making all the noise. Yeah, I don't wanna be the one. So make sure you're thinking it through. Just let me down again. Offer me. I amb el ritme de la cançó Billionaire de Travis McCoy passem a parlar novament d'actualitat del Vilassar. En aquest cas toca fer 5 cèntims sobre el servei de fotografia que oferim des del club. Sí. Com ja sabeu, el meu company, el David Casany, està com a fotògraf oficial de l'entitat i, de fet, intenta assistir al màxim de partits possibles al nostre futbol base. Amb tot, el que es vol aconseguir és una doble recompensa. La primera de totes elles és oferir un servei exclusiu i inèdit per a tots vosaltres i, d'altra banda, si es pot, és engrandir l'arxiu fotogràfic de l'entitat. A veure, David, explica'ns una mica com funciona. Doncs en principi anava a funcionar via pàgina web, però finalment no serà així. El portal web, tot i això, sí que hi podreu seguir trobant algunes fotografies, sobretot de caràcter col·lectiu. Les demés fotografies que es facin durant els partits es podran visionar a les oficines del club. Allà hi hem acondicionat una zona especial dedicada al servei de fotografies, amb una pantalla de plasma enfocada cap a l'exterior, fulls informatius, butlletes de fotografia i el portàtil en tot l'arxiu fotogràfic. Podreu veure com van passant les fotografies del cap de setmana i preguntar per les imatges del vostre partit o categoria. Allà intentarem trobar la fotografia que busques. Recorda que aquest servei de fotografia romandrà obert tots els dimarts, dijous i divendres. Les fotografies s'aniran projectant durant tota la tarda i es podran fer les comandes a partir de 7:45, quan finalitzen els primers entrenaments. Es podran demanar fotografies revelades o bé digitals, depèn del que vosaltres vulgueu. Evidentment, les digitals s'envien immediatament via correu electrònic. Doncs bé, a què espereu? Teniu fotografies genials al vostre portal web i a partir d'ara a l'oficina del Vilassar de Dalt. Tota aquesta informació i més la podeu seguir via Facebook o Twitter @CVilassar. No marxeu, que seguim amb l'entrevista d'avui.
Trilògic vol col·laborar amb el futbol base del Club Esportiu Vilassar i d'aquesta manera oferir uns descomptes únics i especials per tots els jugadors. Un 5% de descompte en videojocs, cartutxos de tinta, portàtils i una àmplia gamma de productes. Aprofita, corre i digues que ets jugador del Club Esportiu Vilassar i nosaltres t'aplicarem el descompte exclusiu. Ens trobaràs al carrer Pius 12, número 9 de Vilassar de Dalt. Ara i sempre amb el futbol base. Bé, sembla que tenim una altra trucada. Quin èxit avui, tu, a Fora de Joc. Ens està escoltant molta gent. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què és vostè? Com es diu? En Pau Sigrau. Pau Sigrau, soci del Vilassar, suposo. El 22 i mig. 22 i mig. Ostres. Abans ens parlava el 23 i ara el 22 i mig. Bueno, bona tarda, David. Seré breu, sóc en Marc Vila, eh? Oh, molt bé. Ja estem amb les bromes del... No, va, només per donar-vos la bona hora, que feu un programa collonut. No tant com els teus, Marc. Bueno, ja ho sabem, però bueno, són estils diferents, David. Donar-te l'enhorabona pel programa. Moltes gràcies, Marc. Que dolent, Marc, que dolent. A la Neus també l'escolto. Molt bé, molt bé. Doncs, res, no us entretenc més. Moltes gràcies, Marc, per la... Petit incís en el programa, recordant vells temps aquí a Ràdio Vilassar de Dalt. Molt bé, molt bé. Que vagi bé, Marc. Moltes gràcies. Una abraçada. Adéu. Adéu. Doncs bé, avui, després d'aquesta intervenció del Marc Vila, que abans tenia un programa aquí que es deia Peti qui peti, ens acompanya el Lluís Rodon, juvenil del C Vilassar, i aquí us el presentem, és la seva fitxa personal. Lluís Rodon i Vila, el seu cognom ja ens mostra pistes sobre el poble de la seva vida, Vilassar de Dalt. Va néixer un maig, però no qualsevol maig. Va ser el maig de les magnífiques Olimpiades del Barcelona 92. Actualment, estudiant de segon de batxillerat, els seus hobbies són el Barça i el futbol. De fet, juga a futbol des de ben petit. El nostre club l'ha vist créixer des dels 6 anys i fins ara a l'actualitat, on ja està com a segon entrenador del Benjamí B i jugador d'un dels millors juvenils A que mai hem tingut a la nostra entitat. I el seu somni, com no, arriba a ser algú important en el món del futbol. I per què no? Benvingut, Lluís, bona tarda. Hola, bona tarda. Què? Estaves una mica nerviós? Estem aquí en família. Què tal? Sí, com sí. Estàs? Bé, millor. Ara millor, sí. Sí. Molta gent doncs, no coneix el Vilassar de Dalt des de dins. Tu ja portes molts anys jugant al Vilassar de Dalt. Veus canvis en aquest any? Sí, sí. Aquest any s'ha format una molt bona junta directiva, una molt bona coordinació i s'han millorat moltes coses en aspecte esportiu i... Doncs, de fet, és, com dius, és un projecte molt il·lusionant, el que s'està canviant de dalt a baix. A tu t'afecta en dues parts, evidentment, perquè per una part ets entrenador i per l'altra part ets jugador del juvenil A. Des de quan portes el Vilassar de Dalt, exactament? Doncs ara ja fa 12 anys. Em vaig començar com a prebenjamí, amb 6 anys, i he anat pujant de categories fins ara. Que és el teu últim any? El meu últim any com a juvenil. Molt bé. Recordes així algun record així especial, alguna millor temporada? Doncs sí, una temporada que vam fer... Teníem com a entrenador David Fornells, que vam quedar segons de Lliga i primer va quedar el Premià de Mar, el nostre rival, i bueno, doncs, ha sigut la millor temporada que he tingut fins ara. Bueno, i de ben segur que voldrà superar-la aquest any. Sens dubte, sí. Aquest any... Tenim un equipàs i esperem quedar líders. Sí, sí. Les sensacions, parlant ara ja del juvenil A, les sensacions són boníssimes, no? Sí, sí, tenim molt bona conducta en tot l'equip i estem molt motivats i això, que tenim moltes ganes de seguir endavant i lluitar i per quedar campions. Què tal el Sergi, l'entrenador? Molt bé, molt bé. El Sergi és un entrenador que demana molt esforç, sacrifici per l'equip
i no, ho té claríssim, vull dir, no, ell vol guanyar, jugar bé i pujar a preferent. Us vol conduir cap a la categoria preferent amb molta exigència. De fet, doncs, és un tio que el coneixem tots, és un tema a la llet, realment, i si ell vol pujar, estem convençuts que acabareu pujant perquè teniu equip per pujar. Pel que fa al Benjamí B, que ets el seu segon entrenador, ets molt jove, què se li demana a un segon entrenador? Doncs, principalment, està més que res com ajudant, atent, per aprendre del primer entrenador, i bueno, doncs ajudar els nanos, explicar-los el que tu ja saps, el que has estat aprenent des de ben petit, i bueno, ajudar-los en tot el que puguis. T'agradaria arribar a ser entrenador, primer entrenador? Sí, sí, sí. Sí, això ja, això de mica en mica, però de moment com a segon estic molt bé amb els meus companys, en Raül Ramírez, que és el primer entrenador, i un altre ajudant, Xavi Petit. Xavi Petit. I estem molt bé, un grup. No sé de què em sona, el Xavi Petit. Doncs bé, molt bé com a entrenador, i ja per acabar l'entrevista, així que ha sigut molt breu, et comentaré una cosa, i és que ahir ens vam desplaçar bastants a Arenys de Munt a veure el partit del juvenil, i per aquí em deien que, bé, vas marcar així una mica a la babalà. Com va ser aquest gol i com va anar aquest partit? Bueno, pues va ser un partit amb molts nervis, era el primer partit de Lliga, jugant contra Fundació Calella, que és un dels equips forts, com si diguéssim, d'aquesta Lliga, i doncs va ser un partit molt competitiu, va ser un partit molt intens, i bueno, doncs això del gol va ser un rebot que hi va haver dins de l'àrea, i bueno, jo estava allà, com podria haver estat qualsevol, i va entrar la pilota. Però s'ha d'estar allà. S'ha d'estar. Això preguntaria el Raül González, aquell que jugava al Madrid, sí, i la de gols que ha marcat d'aquesta manera. Sí, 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 ha d'estar. Per tant, Lluís, moltes gràcies per la teva companyia, per estar escoltant-nos, i doncs et desitgem tota la sort del món en aquesta temporada, tant com a entrenador com a jugador. Moltes gràcies a vosaltres també. Be a billionaire so fucking bad, buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights, yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of everyday Christmas. Give Travi a wish list.